En total, aquestes instal·lacions depuren més de 6.000 milions de litres en el consiguient benefici mediambiental a la província, en un rendiment superior al 94% en la depuració i en el que els fangs produïts, vora unes 5.000 tonelades, s'apliquen 100% en agricultura com a fertilitzants en unes 184 hectàrees.